Des de la patronal de la petita i mitjana empresa, Pimec, s'expressa preocupació per les dades d'atur del desembre, especialment les registrades a la demarcació de Tarragona. Es considera que la recuperació de la crisi derivada de la pandèmia està sent massa lenta en comparació a les economies europees més potents. Remarquen que s'han d'emprendre mesures estructurals que ataquin problemes com la pèrdua de productivitat. En aquest sentit, critiquen la reforma laboral de l'executiu espanyol. Les males dades d'atur del mes de desembre i aquest entrebanc amb la nova onada han de veure's reflexades en que es prenguin les decisions oportunes perquè ens obliguen a fer les reformes estructurals que necessita el nostre mercat de treball.